a qui vulgui, o totes, o qui vulgui, de les teixidores per la República de Vilassar de Dalt, que ens expliqueu una miqueta el vostre trajecte, la vostra història, que és un dels molts grups que estan treballant perquè aquest país tiri endavant. Gràcies. Vinga. Bon dia a tothom. Gràcies per haver-nos acollit. Ens ha fet molta il·lusió venir. Segon, segon. Escolteu, és que hauríem de... Per què no ho podeu fer després, això? És que estan emocionats. A dir, com que després hi seran, no passa res. Bé, segueixo. Venim, venim d'un poble del Maresme, Vilassar de Dalt, els de Dalt, que som els autèntics, els de Mar no són els autèntics, és la barriada marinera, i no tenim tanta història com vosaltres, però ja en tenim 1000 d'anys, o sigui que déu-n'hi-do, comencem a tenir una mica de pedigrí. Bé, quan va passar tots els fets d'octubre, que tots coneixeu de sobres, després de tots els esdeveniments que varen succeir després, doncs, no sé, ens semblava que estàvem com una mica desterotats, no? Vull dir, què podem fer? Què és nosaltres, que som totes jubilades? Com veig que aquí hi ha un pom de flors també de gent de la primera joventut. Què podíem fer nosaltres? Doncs nosaltres ens vam constituir en un grup de dones, totes iaies ja, i vam dir, bueno, i què podem fer així físicament, realment, nosaltres? Doncs a part d'anar a les concentracions i fer com vosaltres, que anem aquí, i anem allà on podem, i a les manifestacions, de quina manera podem ajudar? I se'ns va ocórrer, com que la majoria som d'aquella època en què ens ensenyaven a fer de tot manualment, ganxets i tot això, ja ho sabeu vosaltres, vam dir, bueno, i si provem de fer coses per vendre? Perquè d'aquesta manera ajudarem materialment, que potser en aquell moment es necessitava molt per les multes que venien i per tot el que ens van veure al damunt. I ens vam constituir aquest grupet, vam començar, doncs, mira, a mica en mica, a fer bufandes a l'hivern, perquè és el que semblava que ens venia, anava més bé. Ens anàvem a les presons a concentrar-nos, allà, doncs, mira, muntàvem la nostra paradeta, i mica en mica anàvem consolidant un grup. A part tot el guany que traiem d'aquí, per descomptat, va íntegrament, i us ho dic perquè aquí no descomptem absolutament res, posem tot de les nostres butxaques, totes les despeses que tenim, i tot el que traiem d'aquí va directament a la Caixa de Solidaritat pels Presos Polítics. Ja hem anat fent moltes aportacions i cada mes intentem fer, doncs, el que fem, perquè de vegades fem més, de vegades fem menys, de vegades fa mal temps i no podem anar, de vegades, vosaltres ja ho sabeu, tenim canalla petita i aquell dia, doncs, hem de fer de cangurs, però hi posem tant d'entusiasme i tant d'amor en aquesta cosa, perquè això ens ha donat una força que ignoràvem nosaltres mateixes que teníem. Per separat, mira, érem allò d'anar a casa i entristir-nos, i mirar la televisió i posar-nos tristes. I en canvi, a mesura que ens hem anat formant aquest grup i l'hem consolidat, portem una força dintre que nosaltres no sabíem que teníem. I jo crec que aquesta és la principal virtut i que voldria encomanar a tots vosaltres. Un a un som una cèl·lula esparsa. Junts formem no una cèl·lula, sinó un cos. I quan t'adones que hem tingut moments de tot, aquells moments de depressió, que quasi tenies ganes de tirar el barret al foc i de plorar i de sentir-te fatal, però ens ajuntàvem, ens posàvem a parlar, formàvem projectes i acabàvem rient com boges, de vegades de tonteries absolutament. Doncs això ens ha donat una força que ja et dic, quasi no ens pensàvem que teníem. M'agradaria que tothom intentés pensar això. No sóc res sol, però si m'ajunto amb una colla i l'altra colla s'ajunta amb una altra colla i l'altra colla amb una altra colla, aquestes petites cèl·lules que formem, que potser són de 10, de 15, de 20 persones, si ens ajuntem tots plegats, jo estic convençuda que som imparables. I cada dia ho veig més clar. I cada dia veig a la gent més resistent. I que tant que ens volen bombardejar amb desànims, amb notícies negatives, amb que això ja s'ha acabat i allò no s'ha acabat, jo estic convençuda que això no té retorn. No el té, i a més, hem de ser, i perdoneu que em doni l'expressió una mica barroera, hem de ser una mosca collonera. Per donar
mareig, m'entenyeu? Perquè físicament no podem anar amb les armes a davant, vale. Això per descomptat. Per tant, l'única cosa que tenim és la resiliència, allò d'estar-hi i estar-hi i tornar-hi i tornar-hi i no desanimar-nos. Com que jo ja tinc una edat en què difícilment pugui canviar la meva forma de pensar, i penso que la majoria que som aquí, si estem aquí és precisament per això, perquè no ens canviaran malgrat tot el que ens pugui portar en contra, doncs voldria que tots plegats sapiguéssim entendre aquesta idea d'unitat. Jo suposo que nosaltres la tenim, falta que els polítics ens fagin cas, no? Però bé, només us dono les gràcies per haver-nos acollit avui aquí i, com diu el poeta, tot està per fer i tot és possible. Gràcies.